benvinguts i benvingudes. Donem inici a un híbrid que fem des de Sinúcia, que és aquest espai de les paraules en parlen. És un espai que en principi no estava pensat per a aquest format. Nosaltres volíem començar ara al mes de maig un laboratori adreçat a persones de tot tipus que els interessi el tema de la literatura infantil i juvenil per compartir des de Sinúcia continguts, temes, novetats, fons bibliogràfic. És a dir, la idea era trobar-nos, i és trobar-nos un cop al mes, trobar-nos a dins de l'espai de la llibreria, aprofitar que Sinúcia té un fons bibliogràfic, que té aquesta relació que té amb editorials, que té amb autores i autors, que té amb il·lustradors i il·lustradores, i que possibilita que sigui un focus per parlar sobre literatura infantil i juvenil, sense posar fre, sense posar un objectiu concret i sense posar límit. Es tractava d'un laboratori presencial i com tal laboratori és un laboratori on tocar, on ensumar, on mirar, on compartir, on preguntar-se, i que comencem d'aquesta manera darrere de la càmera, que ens deixa fora moltes coses, però que també ens permet anar provant. I quan rumiava com ho volia fer i de què es tractava, em va venir al cap un cop que estàvem prenent un cafè amb uns amics i de cop una nena, Alba, va dir, 6 anys, tenia 6-7 anys, va dir: "Ah, les paraules em parlen!" No? Com aquella descoberta de: "Ostres, ho he descobert, vale, una A i una B i una... i em parlen, em diuen coses a mi, m'estan dient coses a mi", no? I em va semblar fantàstic, o sigui, em va semblar com ese círculo que se cierra, no? Entorn a què és llegir. I què és llegir... Haig de fer aquesta reflexió abans de tocar tots aquests llibres, no? Què és llegir? Llegir és només llegir paraules, llegir és saber unir una vocal amb una consonant i aquesta paraula, amb un article i amb una frase. No, llegir és més. Llegim de fet des que estem a la panxa de la mare, com diu l'Anna Juan. Llegir abans de llegir, perquè llegim el món, i llegim el món amb les mans, i llegim el món amb els ulls, i llegim el món amb la boca, i llegim el món amb el cos, i llegim el món amb aquesta distància, i llegim el món quan posem aquesta cara, i llegim a l'altre quan posem aquesta altra, i llegim el món quan diem: no, si jo no estic enfadat. Estem llegint. Però sí que és veritat que és una gran descoberta, no? Quan els nens i les nenes, amb aquella edat que comencen, no? La prelectura, la grafia, aquell moment màgic que comencen a descobrir que n'hi ha lletres, que n'hi ha un alfabet, que n'hi ha un abecedari, i que posat d'una determinada manera ens explica històries. I llavors vam començar, no? Li vaig posar aquest nom a l'espai perquè em va agradar molt, em va semblar com màgic, no? I clar, jo deia, i per on comencem? Vale, comencem per aquí, però per on comencem amb aquesta manera virtual? Doncs anem a començar pels llibres d'alfabets, pels abecedaris. I clar, es tractaria, us he portat, i com és una mica lineal, no? És allò de dir, per on comencem? Doncs anem a començar per mostrar llibres sobre lletres i alfabets. I, us he portat uns quants, per començar, abecedaris que tenen en compte aquesta qüestió de les textures, de tocar, de resseguir, de dir que la vocal i la consonant, a més d'un so, té una grafia, té una textura, té una forma, no? I us vull ensenyar des d'aquest que està publicat per l'editorial MTM, que diu Repassa lletres. I comença per aquesta qüestió de dir les lletres.
es troben a tot arreu. A vegades són muntanyes, a vegades són cases, a vegades tenen textura, d'altres no. I ens va fent aquest camí per descobrir les lletres d'una manera tocant, no? Trobem-la i relacionats amb una història. Tenim aquesta mena d'abecedaris, tenim aquest abecedari fet per el Xavier de Neus i publicat per Conville, que és un diccionari, no, un abecedari, que també la forma de les lletres i la textura relacionada amb un animal ens va donant pistes del so, ens va donant pistes de la forma, de la grafia i d'allò que representen, no? Perquè, clar, van representant i relaciona la lletra amb una paraula que comença amb aquesta lletra. Tenim, per exemple, aquest és un llibre francès, que també fa aquesta mena de joc. Tenim la lletra, obrim, i hi ha un element o un objecte que la representa. Una escarxofa. Clar, és molt difícil ensenyar-ho així perquè es tractava realment de poder-lo tocar i veure que n'hi ha diferents maneres. Aquest llibre també està publicat per la Fundació Joan Miró i relaciona l'abecedario amb figures de l'obra del pintor, que pot ser l'una, i la representació, una escultura, hombre, també amb una gran grafia, les diferents formes lligades i no lligades de fer-ho. Tenim també diccionaris, no sé per què dic diccionaris, perdoneu els nervis, que són, obres artístiques meravelloses, com el de la Kenta Packowska. Kenta Packowska és una autora txecoslovaca que té una mirada cap a la infància, d'una intel·ligència i d'una mirada igual als nens i les nenes, i que a través de la seva obra artística juga amb tot el significat de les lletres, i les lletres en diferents formes, en diferents combinacions. Això és un llibre publicat per Factoria K de llibres de Calandraca, en què Kenta ha anat jugant amb aquest sentit de l'obra artística. Aquest llibre s'hauria de mirar al terra, a l'alçada, asseguts a terra, a l'alçada dels nens. És un llibre que es va estenent, que va jugant amb la forma i, a més, amb l'escultura de les lletres, que les trobem a tot arreu, que juguem amb aquesta cosa de reflexa, i que ens permet manipular, jugar, inventar, construir les lletres i els números en el seu cas. Un cop que amb aquests llibres de diferents formes estem descobrint aquella lletra amb aquell significat o amb aquesta textura, amb aquella forma, amb aquella estructura, passem als llibres que juguen. Ja van una mica més enllà i ens expliquen històries, que seria... Espera, vaig a posar això aquí. I serien aquests llibres que comencen, però que ens expliquen, en aquest cas, aquest és del gran Antonio Rubio i il·lustrat per l'Òscar Millán, publicat per Calandraca, i que és aquella descoberta del primer jo, de dir, ens expliquen coses, però on són? Ens es presenta aquí una A, i com la descoberta aquesta de les paraules en parlen, ens diu, com una A, la tienda de los indios, aquesta està. La pròpia il·lustració, la pròpia lletra i el propi text, a més publicat fet amb lletra de pal, per la qual cosa és molt més senzill quan estàs començant a llegir,
és agradable perquè ho vas fent, però a més t'explica alguna cosa. I va fent amb aquest joc la B, t'explica també què passa amb la B, quin animal relaciona amb la B. Què tenim? Tenim aquestes formes d'abecedari relacionades amb alguna del món de la infància. Abecessir, abecessir dari, publicat per Publicacions d'Abadia de Montserrat, i que relaciona i ens explica històries, poemes en aquest cas, de les lletres i el circ, dels diferents personatges del circ. Aquest, que també seria un format més petitó, publicat i escrit per el Salvador Comelles, que és un poeta terrassenc, que té molts llibres publicats de poemes, que ens diu Abecedari poètic, i va jugant també amb les lletres, amb l'abecedari, amb l'alfabet, i el fanall fa llum, la flor fa olor, el foc fa fum fa pudor, la ferida fa mal, em fas un petó. Amb aquesta primera també musicalitat del llenguatge relacionada amb el poema, i que és tan important. Aquests abecedaris també que relacionen Abececuentos, publicat per Anaya, escrit per Daniel Neskens i il·lustrat per Noemí Vilamuza, que va relacionant els contes populars amb les lletres. Los enanitos, Merlín, Niña, que ñoño, la niña. També escrit per ell aquest abecedari Bichos, que és aquest món, no? Alegres avispas arrojan arroz al aire azul. Graciosas gallinas guisan gominolas gigantes. O sigui, aquest joc, a més, amb una il·lustració que és molt viva, molt creativa, molt collage. O sigui, n'hi ha abecedaris, no ens pensem que allò és una qüestió només dels nens i les nenes, sinó que, per exemple, aquest abecedari publicat per Nòrdica i escrit per Antonio Ventura i il·lustrat per Noemí Vilamuza, va una mica més enllà, no? Quasi poden ser frases haiku, no? Aquest abecedari té: el dodo és un duende con plumas. O sigui, és un abecedari que ja amb aquella frase ens està explicant una història i ens dona peu a imaginar i ens dona peu a descobrir. I fem una mica de repàs. Hem començat per els llibres d'abecedaris que tenen molt a veure amb el tema artístic i que descriuen el que és l'alfabet, alfabets que ja comencen a jugar amb la poesia, amb les paraules, amb les frases, amb l'inici d'una història. I per avui, aquesta sessió, per aquest moment, aquest dilluns, ho donarem com per tancat, però ens queden, us vull ensenyar què farem a la propera sessió, que seran aquells abecedaris, també, que ens estan explicant històries d'una manera més, com ho diríem, d'una manera igual no tan directa. Senda, impala, emocions, vocals, monari. I us presentarem també, acabarem, per acabar avui, no? Acabarem amb aquest llibre, perquè clar, quan fas aquesta investigació de les paraules, d'on venen, sempre hem vist el món i hem pogut representar el món amb aquesta grafia de les lletres, de vocals i consonants, doncs no sempre. A vegades seran representacions, l'alfabet és una cosa, és un element no tan... O sigui, que no sempre ha estat amb nosaltres, no? El món sempre... Els humans hem volgut representar allò que ens passava a nosaltres i passava al món. I ho hem fet de diferents maneres. Ho hem fet a través de dibuixos, ho hem fet a través de representacions que representaven la realitat. I amb aquest llibre
Mar Venegas és poeta, escritora valenciana, investigadora i ha fet un recull d'aquest pas de com es va creant l'alfabet, com es van creant els llibres i aquests grans llocs de sabidoria que són les biblioteques, no? I és un llibre molt recomanable, publicat per Nandibú i Pagès Editors, que es parla d'aquesta manera de descoberta de les lletres i la grafia. I això, la propera sessió, farem tots aquests, i aquests que són la creació d'un llenguatge. Ens veiem i anirem fent d'aquesta manera fins que ens trobem físicament. Que vagi molt bé.